El president de Ryanair compra un casal al centre de Palma en plena crisi per les vagues i les reivindicacions sindicals. Està just aferrat a l'església del carrer de Sant Jaume. Fonts del sector calculen que Michael O'Leary pot haver pagat més de 10 milions d'euros i just quan la seva companyia cancel·la el viatge a milers de passatgers. Bon vespre. La xifra d'afectats augmenta a mesura que passen les hores. Ryanair parla ara de 75.000 passatgers i la darrera víctima del balcònic a les Illes és un polític de Londres, Tolga Aramath. Té 23 anys i és regidor del Partit Laborista, segons publica la premsa britànica. Ha caigut d'un segon pis a la platja d'en Bossa i el seu estat és crític. A Mallorca ha mort l'adolescent de 14 anys que va caure del balcó a platja de Muro. Dos companys de l'alumne del Col·legi Madre Alberta, que va morir atropellada, asseguren que el professor li va donar el sus de sortida per travessar el carrer just en el moment que passava el taxi. Avui han declarat davant el jutge. L'explosió d'aquesta canonada a Eivissa ha obligat a tallar la carretera de Sant Carles. Pedres i pols han sortit disparades cap a la via i no l'han pogut reobrir fins que l'han fet net. Campanya d'inspeccions de discoteques i sales de festa a Palma és conjunta entre la policia i urbanisme. Faran controls de la intensitat acústica i revisaran mesures de seguretat i llicències a més de 150 locals. I campanya del Partit Popular a favor del turisme. Des de les escales de la Seu han acusat els partits del pacte d'instar a la turismofòbia davant la passivitat de Francina Armengol.